El Consorci de l'Estany, amb la col·laboració de l'Himnos i del Centre de Reproducció de Tortugues de l'Albera, han alliberat 8 exemplars de tortugues d'estany a les llacunes de Can Morgat, a Porqueres. Amb aquestes ja són 158 les tortugues que s'han alliberat a l'Estany de Banyoles en els últims 10 anys. Aquesta actuació forma part del projecte de reintroducció d'aquesta espècie que es va començar l'any 2010, quan la presència de tortuga d'estany a Banyoles era pràcticament inexistent. Durant aquesta dècada s'ha aconseguit augmentar el nombre d'exemplars alhora que s'han anat eliminant les espècies exòtiques invasores. Sabem que s'han adaptat bé i han aparegut nounats, tot i que és difícil detectar la tortuga quan és tan i tan petita. Aquestes que hem deixat anar, que ja heu vist la mida, tenen 2 anys, per tant la que acaba de néixer és difícil dins d'un espai tan gran controlar-la. I malauradament tenen depredadors, no? Des del senglar, la llúdriga mateix, el bisó americà, una altra espècie invasora que ens fa molt de mal i que es reprodueix amb molta facilitat. També són espècies que ataquen el que és la tortuga autòctona, la tortuga de l'estany. Pel que fa a les tortugues alliberades aquest dimarts al matí, es tracta de 5 femelles i 3 mascles nascuts fa 2 anys al Centre de Reproducció de Tortugues de l'Albera. El tècnic del Centre de Reproducció, Joan Budó, diu que entorns com el de les llacunes és l'hàbitat ideal per a aquests exemplars. És un animal que el seu nom comú en català ho diu molt, tortuga d'estany. Tenim una altra espècie a Catalunya, que és la tortuga de rierol, que aquesta, a diferència de la tortuga d'estany, aquesta sí que és més pròpia d'ambients de ribera. La tortuga d'estany li agrada molt aigües calmades, aigües quietes, i amb rius grans, com pot ser el Ter, amb zones de la part baixa, que hi ha molta làmina d'aigua. Des d'aquest centre de reproducció han alliberat més de 700 exemplars als parcs naturals del Baix Ter i dels Aiguamolls de l'Empordà, a l'Estany de Banyoles i a diferents indrets de la conca del riu Ter.